Vulguis o no, amb el fiscal t'hi arribes a confondre. De poc ençà, dorm amb els ulls oberts i una pistola davant del coixí. Jo estic amb Marcel Proust quan afirma que cada castell té la seva dama i que cada bosc té els seus genis. Estic amb Marcel Proust, però Don Adolf és un cas. Ell trenca tots els esquemes. En una altra vida pot haver estat perfectament el despòtic soldà xariar de les Mil i una nits, pot haver estat un poderós vampir d'una vall de Transilvània, pot haver estat l'excelsa, l'embullosa Mata Hari, o pot haver estat la perversa bruixa de Hansel i Gretel. Jo et donessis d'aquestes dimensions humanes, et creuries que hagi arribat a tenir tanta de por sense ser un covard. Però tal vegada no és tan atrevit com supersticiós. Des que se sent a mercè de la ira de l'àngel del mausoleu i dels ossos del difunt de la seva família política, jo diria que no pareix el mateix home. Tanmateix, no se sap com, hi ha moments que arriba el zenit de l'eufòria i del plaer del cos i de l'esperit. Va celebrar la mort inesperada, accidental, un xic aparatosa del poeta de moda, ben igual que si li haguessin concedit un Òscar d'interpretació o hagués guanyat el primer premi de la Loteria Nacional. Ben igual que si s'hagués mort de gangrena un descendent directe de Mao Tse-tung o del comandant Che Guevara. Que si hagués pogut contemplar en persona l'assassinat de Martin Luther King.